Coto, felicitats pels teus 500 acudits. Gràcies. Ara vos vaig a contar a tots un acudit. Què li diu un creeper a un jugador? Obri la porta o rebente. Ei, bones. Aquí Enric Bautista per Couto Català. Enhorabona per aquests 500 acudits aquí a YouTube. Gràcies per tu. I aquí va el meu acudit. Diu que un home li confessa a un amic seu: ja no puc més. Diu, cada cop que tenim una discussió, la dona es torna històrica. Històrica? Es volia dir histèrica. No, històrica. Comencem a discutir i no para de treure coses del passat. El criu petit entra a casa i diu a la seva mare: Mama, que en el col·le diuen que sóc una mica xulesc. I la mare, que estava una mica lluny, li diu: Què has dit? I el nen diu: Escolta, tia, que no m'agrada repetir-me. Ei, anem a un dòner? Que va, no tinc un duro. D'entrada estem fatal. Capità, ens enfonsem. Ho sé. I no pensa fer res? Que algú tregui aquest estúpid del submarí, sisplau. Perdó. Això és un home que va al metge i li diu al metge: Doctor, tinc un colló de fusta i un colló de ferro. Com s'entén això? I el doctor li diu: Té fills? I li contesta: Sí, Pinocho i Terminator. Això és un que li diu a l'altre: escolta, què fas pegant al maniquí? I diu: és que no suporto a la gent que és falsa. Sí, és verdad. Hola, bones. És aquest el club dels amargats? Què és això? És una merda. Una merda. Un amic li diu a l'altre: Estic fins al monyo de discutir-me amb gent imbècil, sempre portant la contrària. Llavors l'amic li diu: Home, no crec que sigui per tant. Llavors l'amic diu: D'acord. Que cabró! Quin és l'home amb els pensaments més profunds? Al loro! El miner. Això ho sap tothom. What's worse than finding a worm in your apple? Finding half a worm. Creo que es muy obvio que sí. Coto, felicitats pels teus 500 acudits. Gràcies i gràcies. Ara vos vaig a contar a tots un acudit. Sabeu com es diu l'estació de bombers de Xina? Chequin Funfa. Hasta luego, Luca. Vinga, va, un altre per celebrar-ho. Diu que a cada festa hi ha dos tipus de persones: les que es volen tornar cap a casa i les que es volen quedar. El problema és que aquestes persones solen estar casades entre elles. No, God! No, God, please, no! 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 La cosa és que li diu un a l'altre: tio, crec que sóc una persona prou saludable. I l'altre li diu: però menges sa, fas esport i tot això. No, que la gent em saluda. Ya se nos supera. Corre la voz y díselo a todo el mundo. Els nens petits arriben tard a classe i la profe els pregunta: Miquel, tu per què has fet tard? Bé, profe, és que somiava que viatjava per tot el món, he conegut a moltes persones, a molts llocs nous, i al final m'he acabat adormint i per això he fet tard. I tu, Joan, tu per què has fet tard? Jo, profe, és que l'havia d'anar a buscar a l'aeroport. Per això diu que és un xicón que va a la farmàcia a comprar preservatius i li diu al farmacèutic si li pot donar un preservatiu. El farmacèutic li pregunta estranyat: sols un? Diu: sí, sols un. Vaig a sopar a casa de la meva nòvia, pot ser que passen cosetes, però en vulgo un sols. El farmacèutic li ho trau, li ho dona i quan va a pagar li diu: bueno, espera, igual millor dóna-me'n un altre perquè la mare de la xica mira aixina també, em fa ullets, tal, dóna-me'n un altre per si de cas. El farmacèutic, pensant que està aixina, no, vacilant-lo una mica, s'estranya, però bueno, li trau l'altre preservatiu, li ho dona, i quan torna a pagar li diu: bueno, esperes un moment, dóna-me'n un altre perquè la germana de la meva nòvia també em mira aixina una mica i quan estem sopant o dinant per baix de la taula em pega aixina puntelladetes a les parts i crec que igual també vol un poc de tema. El farmacèutic ja flipant gambes,
Però bueno, així i tot, qui paga mana, no? Li agafa un tercer preservatiu, li ho posa, li diu el total, el xic paga. A few hours later. Se'n va a casa de la nòvia a sopar en la família i quan estan sopant la mare diu, bueno, abans de sopar anem a beneir la taula, es posen tots allí a resar, tal, i acaben de beneir la taula i comencen a sopar. En això que el xicón continua resant i la nòvia s'apropa a ell i a l'orella li diu, escolta, jo no sabia que tu eres tan catòlic. I el xicón la mira així i diu, lo que jo no sabia és que ton pare era farmacèutic. No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans un coti ben salsero que ha mogut tot el mercat. No me'l puc treure del cap, si vols aquest secret, doncs per 3 l'has de canviar. No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans un coti ben salsero que ha mogut tot el mercat. No me'l puc treure del cap, si vols aquest secret, doncs per 3 l'has de